Hola, sóc la Carla i avui entrevisto la Mireia Berbel, que és estudiant de nanociència i nanotecnologia. Hola, Mireia. Hola, bon dia, Carla. Vale, Mireia, en què consisteix el nou grau de ciències? Doncs és un nou grau que ha sortit que és multidisciplinari, que es fa entre les universitats Autònoma de Barcelona, Autònoma de Madrid i la Juan Carlos III. El que pretén és donar una base científica de totes les branques a l'estudiant i que a partir d'aquí l'estudiant ja pugui anar fent una mica què és el que més li agrada. Vale, perfecte. I sobre el campus, es pot viure en el mateix campus? I com són els allotjaments de la vila? Doncs sí, hi ha una residència universitària que està dins del mateix campus, on hi ha pisos que van des d'una persona fins a un màxim de 5, que ja estan equipats amb el mobiliari necessari per començar a viure. Vale, perfecte, Mireia. Doncs això és tot. Moltes gràcies. A tu, adeu.